Esquerra Republicana reclama al govern de Tarragona que defineixi d'una vegada per totes l'estructura de gerències de les diferents àrees que vol per a la ciutat. Els republicans fan aquesta crida després de conèixer que el concurs per ocupar una de les tres macrogerències, la de promoció econòmica, va quedar desert. També que el gerent que s'ocupava, entre d'altres, del servei d'habitatge ha decidit deixar la plaça. Finalment, també posen l'accent en la manca, per exemple, d'un gerent específic de turisme. Per tot això, creuen que no existeix una estructura eficient de govern. I en veiem amb molta preocupació des d'Esquerra Republicana com aquesta estructura que volia crear el PSC de macrogerències és inexistent, que portem 13 mesos en el que no tenim gerent de turisme, en què ens estan desapareixent peces importantíssimes i, per tant, tota l'estructura de l'Ajuntament de Tarragona ara veiem que és inexistent.